20 anys d'història rural és una exposició itinerant produïda per l'Associació d'Història Rural amb motiu del 20è aniversari de la seva constitució, l'abril de 1999. La mostra es va inaugurar el 18 de maig del 2019 a l'Ecomuseu Farinera i posteriorment va itinerar a l'Arxiu Històric de Girona. De fet, la mostra o l'exposició va rebre el suport de la Diputació de Girona. L'exposició s'estructura en 6 àmbits temàtics encapçalats per títols metafòrics, la major part dels quals vinculats al món rural. Aquests àmbits són Sembra en saó, Boigues irrompudes, Trepitjar el camp, Rius de tinta, Mestall de gent i, per últim, Motors de sang. Els àmbits, aquests 6 àmbits, han estat representats o estan representats per 6 cossos geomètrics dobles, simbolitzant un paisatge rocós. Cadascun d'aquests mòduls té un color de la paleta diferent. La gamma cromàtica respon a les tonalitats de la terra. Les cares estan impreses en textos i també en fotografies. La major part de les fotografies procedeixen de l'Arxiu Municipal de Castelló d'Empúries, també de l'Arxiu Municipal de Roses i de la Fundació Mascor Barcelona. De fet, l'objectiu de la mostra és donar a conèixer les activitats que ha desenvolupat l'Associació d'Història Rural al llarg d'aquests 20 anys i també, molt especialment, l'impuls i la difusió que s'ha fet de la investigació històrica sobre el món rural durant tot aquest període. L'Associació d'Història Rural, entitat vinculada al Centre de Recerca d'Història Rural de la Universitat de Girona, compleix 20 anys d'existència. Es va constituir l'abril de 1999 a la seu de l'Arxiu Històric de Girona per un grup d'historiadors, professors, arxivers i investigadors interessats en el món rural. Al llarg d'aquests 20 anys, l'Associació d'Història Rural ha organitzat sortides guiades, seminaris, jornades, congressos, cursos i ha editat bianualment el butlletí Mestall. La difusió dels estudis i dels projectes d'investigació es realitzen amb l'edició dels volums de la Biblioteca d'Història Rural. La publicació s'organitza al voltant de 3 col·leccions: estudis, dedicat a monografies i obres col·lectives, documents, centrat en l'edició de documents singulars que es conserven en arxius públics o patrimonials, i fons, que aplega estudis sobre tipologies documentals. La mostra es podrà visitar a Castelló d'Empúries fins al 30 de juny.